Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. El cavall lliure. Fa fresca, Yakari? Sí, però per sort el vent no ha fet destrosses greus al campament. Veniu. Veniu a veure. Busqueu per tot arreu. És molt estrany. Pare, què passa? Tots els cavalls han desaparegut, Yakari, incloent-hi el fill del tro. Què? Però... No pot ser! Ostres! Potser és el vent que els ha espantat. No han sigut lladres, això segur. No n'hi ha cap dubte. És la marca del cavall lliure. El cavall lliure? Sí, el cavall lliure és un esperit malèfic que es desplaça amb el vent i que s'emporta els cavalls per castigar els humans. El vent violent que ha bufat aquesta nit és una prova de la seva presència. Sense els cavalls no podem caçar bisons ni fer la migració cap al sud. Tant si és un esperit com si no, els hem de recuperar com sigui. La tribu no pot sobreviure sense, no ens n'en sortiríem. Seguirem el rastre de les paulles, però que tothom es prepari per fer una marxa molt llarga. Agafeu menjar i armes. Sí, armes! Estàs amoïnat pel fill del tro? Sí, estic molt preocupat. Els caçadors estan indignats i això pot acabar malament. Ens acompanyes, orella caiguda? Jo vinc amb vosaltres. L'olfacte de l'orella caiguda ens serà molt útil. A partir d'aquí el rastre desapareix. Els cavalls, guiats per l'esperit malèfic, han continuat caminant pel riu per no deixar rastre. Però cap a quina banda han anat? Separem-nos en dos grups. Torna al campament. La caminada serà massa llarga per un nen. No, pare, jo us vull ajudar. No, Yakari, t'he dit que te'n tornis. Vés amb el meu pare. Tu podràs ensumar la pista dels cavalls. Sí, ja hi pots comptar, Yakari. Tilé, doble dent! Sí, i tant! Hem vist com tots els cavalls baixaven pel riu. És la direcció que ha agafat el meu pare. Però era negra nit i no hem pogut veure si amb els cavalls hi havia lladres o no. Fill del tro! Uns genets s'han portat els cavalls, Yakari. Un de sol, vols dir? Els mustangs semblaven hipnotitzats. Tots els seguien com si res, com si fos un dels seus. Oh! El cavall lliure. I tu què has fet? Jo els he seguit per saber on anaven i després tornar per avisar-te. Doncs els hauríem de trobar abans que els caçadors, perquè estan molt indignats. D'acord, jo et puc portar on són. Conec el camí. Bona sort, amics meus! Gràcies, castors! Són les petjades dels cavalls. Aquí és on els he deixat per venir-te a buscar. El rastre porta cap a aquell congost. Seguim-lo. Per aquí ja no n'hi ha cap rastre. Quina llàstima que l'orella caiguda no sigui aquí. És un laberint, això. És impossible saber per quina banda se n'han anat. Ja ho sé, amics meus. Hola, Garça. Saps cap on han anat els cavalls?
Sí, i tant que sí. Aquest matí el retrunyiment de les seves paulles m'ha despertat. Seguiu-me! Escolta! No vagis tan de pressa, sisplau! Fill del tro, on és? L'hem perdut! Amics meus, mireu! Els vostres cavalls han passat per aquí! Per aquest pas estret, vols dir? N'estàs segura? Com si els tingués aquí al davant. Caminaven l'un darrere l'altre, com una família d'oques. Gràcies, Garça. Sense la teva ajuda hauríem continuat endavant i no hauríem ni vist que hi havia aquest passatge. Mira, fill del tro, però hem d'anar amb molt de compte perquè el que els ha robat ens deu observar. Els cavalls de la tribu. El gran gris, el llamp viu i els altres. I molts altres mustangs que no havia vist mai. Ja ets aquí, Segur que ets un d'aquests que maltracten els cavalls. Aquesta pelusa parla la llengua dels humans? No te'l mereixes, el mustang que muntes. Allibera'l! No, aquesta veu no pot ser de la pelusa. Doncs jo no veig a ningú més. Tu ets el cavall lliure? Jo em dic Yakari. La meva tribu necessita cavalls per sobreviure. Si no en tenim, estem en perill. Els humans no se'ls mereixen, aquests animals tan nobles, perquè només saben fer-los mal. Algunes tribus maltracten els seus cavalls, però t'asseguro que a la meva sempre els hem respectat. Els cuidem molt bé. I per què m'ho hauria de creure? Com tu, jo m'agafo a la seva crinera. El fill del tro es queda amb mi perquè és amic meu. És lliure com el vent. Demostra-ho, a veure. Pots anar-te'n un tros lluny i després tornar cap a mi? D'ara endavant serà lliure. Ja no el podràs muntar mai més, jovenet. Els caçadors de la meva tribu són bons rastrejadors i els acompanya un gos que té un olfacte infal·lible. No trigaran a trobar el camí d'aquesta vall, tot i anant a peu. Demà, com a molt tard, seran aquí. Deixa que m'emporti els nostres cavalls. Ets valent i honrat, Yakari, però ets un bon genet! Deixa que m'emporti els cavalls! Aquesta cursa no ha sigut res. Ara ve la part més dura, amics meus! No estàs obligat a fer-ho, fill del tro. Tu deixa'm fer! Estàs ferit? Ha sigut culpa meva! M'he equivocat. He posat en perill la vida del meu amic cavall només per voler guanyar un desafiament ridícul. Sisplau, explica'm qui ets. Sí, Yakari, si em promets guardar-ne el secret. Reservem les forces. Aturem-nos aquí i passem-hi la nit. Sense els cavalls estem perduts i la tribu està amenaçada. Vinc d'una contrada molt llunyana, Yakari. Una regió calorosa on la vida és molt dura. Allà les tribus es roben els cavalls les unes a les altres i els maltracten. Quan jo era més jove, tenia un mustang tan bonic i ràpid com el teu. Era el meu company, però me'l van robar i no l'he vist mai més. Per això, des d'aquell dia, vaig jurar que castigaria els homes alliberant-los als cavalls. Tots els cavalls. L'home ha de comprendre el valor d'aquest animal noble i ha d'aprendre a respectar-lo. Tu no ets com ells, Yakari. Sé que tu els hi mostres respecte.
Oh, és per això que et diuen cavall lliure, l'esperit que es desplaça amb el vent? Els homes tenen por del que no es poden explicar. Com que no han pogut atrapar-me ni entenen les raons que em guien, s'estimen més pensar que sóc un esperit. Me'n vaig. M'he de trobar amb els caçadors abans que arribin aquí. Si aconsegueixes convèncer els mustangs de la teva tribu perquè et segueixin sense obligar-los, te'ls deixaré emportar. Són animals lliures, Yakari. Però no et deixaré capturar-ne cap. Llambiu, si tornessis al campament, el llavor de visó estaria molt content. De vegades té mal caràcter, però està molt orgullós de tu, ja ho saps. Sí, Yakari, ja ho sé. I tu, Gran Gris, ja saps que l'art del cel deu estar molt amoïnada i que t'estima moltíssim. Jo també la trobo a faltar. Espero que ens tornem a veure aviat. Yakari, si un dia de molt vent trobes una fletxa blanca clavada davant del teu tipi, voldrà dir que t'he vingut a veure. Orella caiguda! El meu pare i el corp audaç són amb tu? Yakari, què hi fas aquí? Em pensava que eres al campament. No m'ho puc creure. Com t'ho has fet, Yakari? Ha sigut el fill del tro que m'ha trobat i m'ha portat fins als cavalls. Estic orgullós de tu, Yakari. I del teu amic també. I ara tornem al campament.